I al centre de Palma s'han concentrat les presentacions de diverses candidatures d'esquerres per a les eleccions del 22 de maig. Esquerra Unida ha presentat els seus candidats al Parlament de les Illes i al Consell de Mallorca, Manel Carmona i Albert Aguilera, respectivament. Aposten per una banca pública i ètica i per una societat més sostenible. Una banca que en comptes de mirar amb ulls d'egoisme i amb ulls d'egoisme en el ciutadà, aposti per acostar-se amb un ull de sensibilitat, amb prisma de sensibilitat en aquelles persones que ho estan passant malament. Les nostres propostes aniran encaminades sobretot al medi ambient, no? I a una política més racional del territori. PSM, Entesa, Iniciativa Verds i Esquerra Republicana han presentat els candidats a l'Ajuntament de Palma. Antoni Verger, cap de llista de la coalició, ha ofert una alternativa a un partit socialista, segons ell, ancorat en polítiques neoliberals i a un partit popular cavernícola i retrograt. Fora d'això, nosaltres el que representem és una candidatura de ciutadans lliures, compromesos, actius, que fan feina per millorar la ciutat, que no se resignen davant aquests grans poders financers, no democràtics, que primer ho han ficat dins la crisi i que ara ens diuen de quina manera hem de sortir a favor dels seus interessos i en contra dels nostres. Fanny Marí ha encapçalat la llista d'Esquerra Republicana Cort. La seva proposta es basa en la participació ciutadana. La nostra idea és crear una ciutat més propera en el ciutadà, una ciutat més, amb més identitat, unes institucions que estiguin realment més properes i que realment s'escolti el que els ciutadans volen. També aposten per les infraestructures, l'assistència social, la sanitat i l'educació.